Vale, ja estem quasi tots o força aquí interessats, així que primer ens presentarem. Tenim a la Dolors Menor, una professora de l'Institut Poblenou. Ella és la coordinadora de mobilitat, perquè el nostre institut aposta bastant pels programes Erasmus i d'intercanvi lingüístic. Ella està connectada, el que passa és que té problemes de connexió i si teniu qualsevol dubte, li podeu escriure per xat que us contestarà. ¿Vale? Llavors, la Dolors és professora de comerç internacional, al igual que el Martí i jo, i ella també ha estat molt temps tutora de comerç internacional, aquest any passat no, però que el que us dic, que si teniu qualsevol dubte us el resoldrà igual de bé que nosaltres o més. ¿Vale? Llavors, per una banda, el nostre institut aposta molt pel tema dels intercanvis lingüístics i els Erasmus. Tenim col·laboracions amb diferents instituts europeus i se busquen ajudes perquè pugueu marxar i us facilitem també el fet de que pugueu estar una temporada fora a l'estranger. Pel que fa a l'institut, altres coses a comentar, és una pena perquè aquests dies no heu pogut veure les nostres instal·lacions, però la veritat és que estem molt a prop de la Rambla de Poblenou i és un centre exclusivament d'FP. Tenim tres famílies, la rama de comerç, d'informàtica i d'administració, i pràcticament el 80% de les nostres aules són aules amb ordenador. Val? Llavors, cada alumne té un ordenador per ell i a part tenim altres tipus d'aules, com per exemple aules taller, també tenim un supermercat per la rama d'administració, després també tenim aules més interactives que simulen una empresa, i etcètera. Doncs res, simplement dir-vos això, que som un centre especialitzat en FP i que tenim unes instal·lacions que ens permeten que estiguem molt a prop de la realitat, o això és almenys el que intentem, no? Que la incorporació al món laboral sigui que el nostre ensenyament sigui el més pràctic possible i més adaptat al que ens trobarem el dia que sortim fora al mercat laboral. Llavors, pel que fa al cicle de comerç internacional, és un cicle de grau superior que consta de dos cursos. El primer curs es centra en més càrrega lectiva, és a dir, fem assignatures, diferents mòduls, i en el segon curs no tenim tantes assignatures perquè pràcticament la meitat de la nostra jornada la fem o a l'empresa o en la modalitat dual, ¿vale? Que després ja explicarem. Llavors, què més? El que intentem amb el cicle és que a través de les nostres sortides, activitats, etc., ens intentem apropar el màxim possible a experiències del que després acabarà sent la nostra realitat, el nostre futur professional. També ens ajuda a veure si realment allò que estic estudiant és el que m'agrada o dins de tot el que jo puc fer un cop acabi el meu cicle, què és el que més m'agrada. Coses que hem fet aquest any i que fa uns quants anys que ho fem, que us ha comentat el Martí una mica, doncs hem anat a format al port, que és un programa que consta de 2 anys, el qual anem al port de Barcelona i intervenen tots els intermediaris des de que una mercaderia surt d'un magatzem fins que arriba al magatzem de destí. Quan aquest transport es fa de manera intermodal, és a dir, intervenen diferents mitjans de transport, tren, vaixells, camions, avions, i doncs totes les persones, consignataris, agències, aduanes, etcètera, etcètera, no? Quina és la seva funció i tot el que fan. Llavors, l'any següent el que es fa és s'enrola en un vaixell i anem fins a Gènova. I la veritat és que els alumnes estan supercontents amb aquesta experiència perquè, a part de que coincideixes amb alumnes d'altres instituts, és un aprenentatge in situ, no? Podem veure el pont de comandament, podem veure com estiven la càrrega al propi vaixell perquè els cotxes que transporten i els camions no es moguin, etc. Què més hem fet? Bueno, els Erasmus i els intercanvis lingüístics, que ja us ho he comentat al principi. Hem anat a Lisboa
A Lisboa el que fem és un projecte el qual consisteix en agafar una empresa real i fer-li una prospecció comercial, és a dir, buscar empreses a un país de destí que puguin estar interessades en comprar el seu producte, fer una investigació comercial, reunir-nos amb elles a Lisboa, etc. I la veritat és que els alumnes també estan molt, molt contents amb aquesta iniciativa perquè realment ells són qui es fiquen en contacte amb l'empresa i ells són qui es fiquen en contacte amb el client final. Què més? Què més hem fet, Martí? Alguna cosa més a comentar? Estes són les sortides més troncals i més destacades. Després, també el Power us explica les sortides professionals. Això són a les feines a les quals aquest cicle formatiu us permet dedicar-vos, no? Són doncs, tècnic de comerç exterior, tècnic d'operacions exteriors, màrqueting internacional... És a dir, quan sortim de comerç internacional ens podem dedicar a un perfil comercial, ens podem dedicar a un perfil més operatiu o també un perfil una mica més creatiu des del punt de vista de internacionalització d'empreses i la part del màrqueting. És veritat, també en aquest sentit la Dolors ens està portant que a dia d'avui en el camp del comerç internacional no existeix atur. És veritat, sobretot arrel de la crisi de 2007, on les empreses van veure que la forma de continuar a flote era, si el meu país no va bé, intentar vendre en un altre país. Va agafar moltíssima força aquest perfil professional, a més que són persones que surten ja amb certa experiència, d'unes pràctiques, etc. Sí que us he de dir que el primer que demanen les empreses és idioma. No sé què tal sou vosaltres amb els idiomes, però l'anglès ja no és una opció, una a més, sinó algo necessari. També per això, com que som conscients de tot això, també estem propiciant moltíssim el fet de poder marxar a l'estranger a fer les nostres estades d'intercanvi lingüístic o Erasmus, perquè sabem que, a part d'una experiència vital molt xula, perquè tothom que ha anat d'Erasmus hi tornaria, és el fet de ser capaç de comunicar-te amb un nou idioma, practicar-lo, etc. Sobretot, per això us ho dic, o sigui, els idiomes són bàsics en totes les feines, però més en aquesta. Vale. Vale. Us llegeixo el que està dient la Dolors. En aquest sentit. Vale? És important destacar que dins del camp del comerç internacional, ara per ara no existeix atur, que és el que hem comentat, el fet que ara s'hagin tancat les fronteres no fa sinó que encara més destacar quan depèn els intercanvis comercials internacionals. El món és absolutament global, exacte. És a dir, a dia d'avui que hem tancat les fronteres encara hem vist més com el fet de no poder exportar i importar ens limita moltíssim perquè la nostra economia ja no depèn només de nosaltres, sinó que també depèn del voltant, la globalització. Vale. No sé si voleu que us expliqui més coses sobre assignatures, si entrem ja en FCTI dual, si ho teniu clar, si no... Yo quiero hacer una pregunta. Dime. Por ejemplo, yo tengo pasaporte, ¿vale? Y eso, yo he estado investigando y he estado averiguando de que si, digamos, tengo que hacer alguna práctica en alguna empresa, ¿no tendría ningún problema por el pasaporte? No tendrías ningún problema. No, o sea, en el momento que todo el mundo que se puede matricular, si te puedes matricular, que no tendrías ningún problema en matricularte, no deberías tener ningún problema en poder hacer las prácticas en las empresas. Vale, porque yo solamente tengo el bachillerato homologado, ¿no? Sí, no debería haber ningún problema. Lo que quizás es un poco más complicado es hacer la dual, porque en la dual te piden que estés inscrita en la Seguridad Social.
Y no sé si tienes el número de identificación a la seguridad social, pero las prácticas seguro que las puedes hacer. Vale. Esto no debería ser ninguna limitación esto, pero ni en comercio internacional ni en ningún otro ciclo. Vale, está bien. Gracias. Exacto. Eso quería saber. Para hacer las prácticas no habría ningún problema. A lo mejor, si terminadas las prácticas, la empresa quisiera contratarte, a lo mejor ahí sí. Pero por lo que nos respecta al instituto y lo que estás preguntando, no. Vale. Vale, vull comentar que ens ha preguntat quantes places hi ha per al curs vinent. Normalment, nosaltres, és el que ha contestat la Dolors, que normalment hi ha entre 30 i 35 places per a primer. Vale? Nosaltres tenim aules per a 30-35 alumnes. Són aules força grans i el que fem és, en molts casos, estem dos professors dins de l'aula per poder estar per tots els alumnes. Vale. Què més? Vols explicar, Martí, com funciona tant la FCT com la Dual? Perquè això ens ho hem preguntat abans. Però, un moment. Ah, vale. El tema assignatures, l'anglès, és només la classe en anglès o hi ha altres assignatures en aquest idioma? Vale. Pel tema dels idiomes, teniu l'assignatura d'anglès, que es fa a segon, que són 4 hores a la setmana, i després teniu l'assignatura de segona llengua estrangera, que en el nostre institut la segona llengua estrangera és francès. Vale? Però també tenim el que s'anomenen perfils lingüístics. Això vol dir que hi ha professors que no et fan l'assignatura d'anglès, sinó que et fan la seva assignatura, com aquest any, crec que és negociació internacional, on hi ha classes que s'imparteixen en anglès. És a dir, el que t'expliquen és els continguts de negociació internacional, però la llengua vehicular és l'anglès. Molt bé. Sí? Sí, merci. Però no es demana un nivell, o sigui, no se't farà un examen d'anglès per veure si pots entrar al cicle o no. Així que estàs perquè es vagi practicant l'anglès. Exacte. És perquè ens acostumem a utilitzar-lo. Ni per posar-ho més difícil, sinó és per familiaritzar-nos més. Oye, tengo una pregunta. Sí. Como sabéis, lo que hacéis, lo que la mayoría que hacen en grado superior, pues vienen de bachillerato. Me gustaría saber si el bachillerato, o sea, el ciclo superior, se centra más en teoría o práctica. Vale. Vale, us acabo, perdó, tancant amb el tema de l'AICLE, us acabo de llegir el que ens ha dit la Dolors, més que res perquè quedi gravat. I així, si algú ens mirem streaming, se n'enteri de tot. El tema d'AICLE són les assignatures que es fan en anglès. El fet de fer assignatures en anglès és el que es diu la filosofia AICLE, el sistema d'ensenyament AICLE. ¿Vale? Això vol dir que fem docència mixta per tal de que us familiaritzeu. No heu de patir pels idiomes, s'aprèn. Una mica el mateix que ha dit el Martí. Què més? L'Edwin ens ha preguntat si és més teòric o pràctic. S'intenta que els cicles formatius siguin quan més pràctics millor, però he de dir que també hi ha força contingut teòric. Sí? El que passa és que no de la mateixa manera com amb un batxillerat. S'intenta que es facin dinàmiques, activitats pràctiques, el més semblant a la realitat, simulacions... ¿Et contesto, Edwin, amb això? Sí, muchas gracias. Vale. Vols explicar, Martí, el tema de la FCT i la Dual? Que ens ho ha preguntat al principi. Qui tenia el dubte? El noi que està connectat amb el perfil de la seva mare. És que no sé com ha dit que és d'ella. Si vols, fes-nos la pregunta. Ah, Daniel, vale. Daniel, però si vols tornar a fer la pregunta i així queda tot gravat i t'explico la Dual a partir de la resposta de la teva pregunta. Vale, d'acord. Bueno, doncs més o menys en què consisteix, o sigui, com es fan els convenis de pràctiques i quantes hores se'n va a l'empresa i quantes està a classe i tot això. Sí, doncs mira, aquest serà el segon any, bueno, ara segon, sí, serà el segon any.
que tindrem el comerç internacional en modalitat dual. I això de la modalitat dual és un concepte que segurament l'heu sentit a parlar, no sé si algú de vosaltres us ve nou o l'heu sentit a parlar ja. Bàsicament us intentaré fer un resum molt ràpid, perquè també si comencem a parlar de la dual ens podem estar molta estona i no aclarirem res. Bàsicament, a tots els cicles, però absolutament a tots, s'han de fer unes pràctiques a l'empresa, un estar a l'empresa, que normalment són unes 350 hores. En aquesta estada a l'empresa està pensada per fer al final del cicle, o sigui, normalment es fa el segon any, i és per posar en pràctica tots els coneixements que he anat aprenent. Llavors, la modalitat dual el que intenta fer és que aquesta estada a l'empresa no només sigui al final del meu cicle per posar en pràctica els coneixements que he pres, sinó que sigui que duri més temps, que sigui una estada molt més llarga, perquè també serveixi per adquirir nous aprenentatges, per aprendre coses també estant a l'empresa. Llavors, com funciona la dual? La dual funciona, aquí sí que us podeu trobar que si ho pregunteu, cada institut l'organitza una miqueta diferent. Però generalment la dual funciona que els alumnes, a partir del segon any, el primer curs el feu exactament igual, tant si és dual com si no és dual. Anem tots a classe i hem d'aprovar totes les assignatures i saber-ho i entendre-ho tot i anar passant. Això no hi ha cap problema. I el segon any el que faig és jo combino uns dies o unes hores vinc a l'institut i unes altres hores vaig a l'empresa. Llavors, en comptes de fer una estada de 300 hores, faig una estada de 1.000 hores a l'empresa. Llavors, amb aquesta estada de 1.000 hores a l'empresa, el que faig és no només faig les pràctiques, sinó també que continguts que hauria hagut d'aprendre a l'institut els aprenc a l'empresa. I també hi ha un detall que també no és menys important, que és que aquesta estada que faig a l'empresa està remunerada amb una beca, amb una petita beca. I com que feu una estada molt llarga a l'empresa, moltes empreses, a final de curs, si heu treballat bé, moltes vegades la inserció laboral és molt elevada. Perquè ja porteu tot un any seguit estant a dins d'una empresa, treballant colze a colze i estant treballant dins dels processos de l'empresa i moltes vegades hi ha una inserció laboral. I encara que no hi hagi la inserció laboral, si no podreu posar en el vostre currículum que tindreu una experiència d'un any sencer en una empresa del sector. I per això està pensat. Però també la dual són moltes hores i hi ha gent que no li interessa i hi ha gent que sí que li interessa. Una mica depèn de cadascú. No sé si respon una miqueta al dubte de com funciona. Si podeu fer més preguntes. Perquè moltes gràcies. Si no em puc extendre més. Si teniu més preguntes concretes, va millor. Sí, et volia preguntar també si a la dual accedeixen tots els alumnes que vulguin o hi ha com requisits o alguna cosa semblant. Sí, a la dual no és que t'apuntes en una llista i passes a ser alumne de dual. Això no... A la dual hi accedeixen els alumnes que han acabat el primer curs. Per tant, si el primer curs, pel que sigui, no l'he acabat, no podré entrar a dual. O sigui, els alumnes que segueixen, que si veniu i estudieu no hi ha cap problema, poden entrar tots. Però sí que les empreses ofereixen places. I una empresa diu, a mi m'interessa agafar un alumne, o a mi m'interessa agafar dos alumnes. I nosaltres aquí el que fem és enviem els currículums dels alumnes. Llavors hi ha una petita selecció. Llavors podria ser, a vegades ens trobem, que algun alumne vol fer dual i ens podem trobar que l'empresa no vulgui l'alumne. Ens hi podem trobar. I amb comerç internacional, com que el que he dit al principi, fa molt poquet que estem fent dual, no fa molts anys, ara actualment estem treballant amb 6-7 places de dual. I normalment, si la classe hi ha 30-35 persones, doncs ens podem trobar que, no sé, que unes 15-20 persones vulguin fer dual i nosaltres només en puguem destinar 6 o 7. L'any que ve esperem poder tenir una mica més de places. I que en comptes de tenir 6 o 7, ja tenir-ne 12 o 14. Però ara d'entrada, el dubte aquest de si tots els alumnes que volen fer dual troben plaça, encara ens trobem que no el 100% dels alumnes. No sé si us he respost, si teniu més dubtes o aclariments. Sí, otra pregunta sobre el dual, o sea, los requisitos que tiene que tener el alumno para irse con otra empresa, ¿cuáles serían?
claro, los requisitos mínimos que tiene que tener el alumno básicamente es haber aprobado el primer ciclo, el primer año. Tú lo que puedes hacer es repetir primero y estar haciendo dual. Entonces, tú haces primero, va muy bien, pasas las asignaturas, apruebas los módulos, pasas a segundo y te apuntas a dual. Y entonces, a veces hay alguna empresa que, yo qué sé, es una empresa internacional que trabaja con empresas de Francia. Pues posiblemente va a pedir a alguien que sepa francés muy bien. Entonces, este es el requisito que pide la empresa. Pero hay otra empresa que va a pedir que sepas inglés muy bien. Y hay otra empresa que va a pedir que tengas un carnet de conducir porque tienes que visitar a clientes. Y hay otra empresa que te pide otro idioma o que te pide mucha capacidad para para manejar las herramientas del Excel. O sea, cada empresa pide según sus necesidades. Por eso el requisito específico ahora no te lo puedo dar, pero normalmente las empresas de comercio internacional lo que piden, básicamente las empresas, que es para no, porque no os quiero asustar, es predisposición, ganas de aprender y después una base de los idiomas. Si tenéis base, un poquito de base de los idiomas y predisposición y ganas de aprender, en principio no hay problemas por encontrar en empresas de dual. Pero si todo el mundo da la casualidad que el año que viene de los os matriculáis 30 y los 30 queréis hacer en dual, no os podemos garantizar que tendréis plaza para ir a una empresa y hacer prácticas FCT, esto lo tenéis garantizado, pero la dual no está garantizada. Bàsicament, el resum és que per entrar en una dual s'ha de passar com una espècie de procés de selecció. Però, a una banda, nosaltres intentem que els que vagin a la dual... Clar, és que el segon de comerç internacional, si tens moltes assignatures pendents de primer, fa molt difícil que l'alumne pugui fer la dual, les assignatures de segon i les de primer. És per això que ha dit el Martí que si es continua estudiant, etc., es pot incorporar a la dual. I per altra banda, les empreses ofereixen les seves places i l'alumne ha de complir els requisits que necessita l'empresa i ha de passar un procés de selecció. Perquè per l'empresa, un alumne que fa la dual estarà un any amb ells. Vull dir, no pot ser un alumne qualsevol. Volen algú que encaixi, que compleixi el perfil. Però tant si opteu per comerç internacional, tant si opteu per FCT com per dual, la veritat és que la incorporació laboral que després hi ha, que és una aportació que ha fet la Dolors, és que és molt bona. O sigui, pràcticament la majoria de les empreses s'acaben quedant aquells alumnes. Perquè penseu que l'alumne ja ve format acadèmicament, li acaben de completar aquella formació que necessita l'empresa, doncs formes de treballar d'aquella empresa, programes molt específics, ja té el coneixement del client, val? Que l'ha adquirit gràcies a la dual o a les seves pràctiques, i la veritat és que, primer, perquè hi ha poca gent formada en aquest sector, hi ha poc atur en aquest sector, i a part estan incorporant a l'empresa una persona que l'han fet a mida, ja li han ensenyat, ja no tenen que passar el procés de selecció i els mesos per saber si aquella persona encaixarà o no amb aquell equip de treball, ho saben. Llavors, tant una opció com l'altra és força bona, simplement que sigueu conscients de que una són més hores i hi ha uns requisits més estrictes, en canvi, rebeu una contraprestació que en la FCT no rebeu. I una pregunta. Vale, digues. Dintre de l'empresa tens com un tutor, no?, que et va guiant i et va donant com les classes, però més pràctiques, no? Més enfocades dintre de l'empresa. Tu tens dos tutors. Un que serà el teu tutor de segon i que també et coordinarà les pràctiques. I l'altre serà el tutor d'empresa. Entre tutor d'empresa i tutor de l'institut es pacten quines tasques faràs a l'empresa. És a dir, tu quan acabes comerç internacional pots fer moltes tasques, però per aquella empresa pues, és un tema més operatiu marítim i no tocarà res aeri. Vale. Doncs es pacten les tasques que aniràs fent, llavors el tutor d'empresa és qui et va ensenyant, qui et va guiant
i el tutor de l'institut comprova que tot vagi bé i si t'estan centrant en algunes tasques, doncs demana que t'ensenyin també les altres, etc. Per tant, tens dos tutors, un a l'empresa i un a l'institut. Una pregunta. Sí. A la web fica que també ho feu alemany, però ja he dit que no, que l'any que ve és només francès. Sí, l'any que ve s'oferta francès. Per casualitat, hi hauria a les pràctiques alguna empresa que sigui en alemany? Buscar, sí. Perquè et saps alemany. O sigui, d'anglès no tinc base, però d'alemany tinc B1, quasi B2. Sí. Després, quan es tracta de buscar empreses, ja sigui per fer dual o per FCT, es té en compte el perfil dels clients i el perfil dels clients, el perfil de cada estudiant, i es busca que fer un match amb les empreses segons el que més t'interessa. Però ara et preocupa l'idioma, l'alemany, però després d'aquí un any quan estiguis estudiant, el que et preocuparà és si fas gestió administrativa o fas investigació comercial o treballes en màrqueting, amb coses que potser ara, com que encara no les has treballat, potser no t'ho has plantejat tant. Però segurament d'aquí un any et preocuparà més si estàs fent màrqueting internacional o estàs fent tasques més administratives o estàs treballant fent en un departament logístic. I tu potser ara et preocupa més l'idioma, però ja veuràs que, com que és un món molt gran i que hi ha... O sigui, tot el que està relacionat amb el comerç internacional són moltes coses, segurament d'aquí un temps et preocuparan més a totes aquestes altres coses que t'estic comentant, però segur, segur, les empreses totes són internacionals i, sí. I alguna amb Alemanya que sí, segur que trobarem. Sí, saber dir que en comerç internacional mai és un problema. O sigui, és un avantatge que tens respecte als altres. Per tant, no et preocupis. Ja, això és algo que no t'has de preocupar per a res. Una altra cosa que ha sortit és que hem dit que la segona llengua estrangera era el francès i que havies vist a la web que era alemany. Això és perquè abans fèiem alemany, però ara estem fent francès. Que no et preocupis si no saps francès perquè... Al igual que amb anglès hi ha d'haver certa base, amb el francès es comença des de zero, o pràcticament des de zero. Llavors, és un idioma més que coneixeràs a l'acabar el cicle. I amb anglès s'acostuma a sortir amb un nivell B1 de l'institut. De fet, la professora d'anglès intenta que es presentin a exàmens oficials, etc, perquè ja que estan fent-lo a l'institut, doncs fent una mica més d'esforç tenen un títol reconegut, un examen de l'AEOI o segons el nivell. I també els ajuda força amb això. La preinscripció, més o menys, sabeu quan es farà, aproximadament? No tenim les dades exactes. Sortirà a la web tan bon punt les tinguem, perquè la veritat és que aquest any, com sabeu, és un any superexcepcional. I tot s'ha retrasat. Estem a l'espera de que Ensenyament ens digui, però vosaltres heu donat els vostres correus, veritat? El correu electrònic i així. Sí, sí. Vale, doncs, tan bon punt tinguin la informació, us la passaran per la preinscripció. Però sí que és veritat que podreu fer-la online, si teniu signatura electrònica i mitjans que acreditin la vostra identitat. Si no, crec que també es podrà fer en format digital i després presentar-se a l'institut en determinats casos o presencialment, que ja us donaran les instruccions, dates, instruccions exactes. Al correu us passaran tota aquesta informació i també us passaran una enquesta per valorar una mica si us ha servit, no us ha servit, un tema estadístic. Vale, gràcies. De res. Més dubtes sobre
sortides professionals, assignatures, horaris, no sé, quines aptituds... Una mica, sabeu una mica de què voleu, us agradaria treballar? Teniu clar el vostre futur professional o esteu tantejant moltes opcions? O potser us agradaria anar a la universitat sense fer un batxillerat. També és una altra opció. De moment no sabeu quina carrera fer i dieu, doncs va, faré un grau superior i després, si m'interessa, doncs, no sé, faré una carrera. O voleu fer comerç internacional perquè us agrada molt viatjar? És un perfil, també. És una opció. I voleu explicar una miqueta les vostres inquietuds, ja que són poquets? Sí, bueno. Jo us volia preguntar si després de fer el cicle, com quines carreres serien les més adequades per seguir formant-se? Perquè jo... Val. Saps una mica com funciona l'accés a la universitat després d'un grau superior? Sí, has de fer... Comptaria el grau superior com la nota de la selectivitat, no? Però menys les dues específiques, no? Exacte. Quan tu acabes el cicle formatiu, obtens una nota. Pots anar directament a la carrera amb aquella nota, perquè tu prèviament hauràs de mirar quina és la nota de tall de l'any passat i llavors ja vas calculant, no? Llavors, si tu tens una bona nota del cicle, no et cal fer... I veus que, jo què sé, del cicle tens un 8 i tu la carrera que vols fer demanen un 5. Pues no et cal fer la selectivitat. Però si tu vols millorar aquesta nota, sempre pots anar a fer la selectivitat només per les optatives, perquè aquest 8 està calculat sobre 10 i la CEL és sobre 14. ¿Vale? Llavors, un cop entres a la universitat, depèn de la carrera, hi ha assignatures que has fet al cicle que te les poden convalidar per crèdits FCT, és a dir, fer menys assignatures a la universitat. Quines carreres acostumen a fer els nostres alumnes? Doncs principalment acaben fent ADE, noves carreres que han sortit ara especialitzades en comerç internacional, que fa uns anys no existien encara. Però n'hi ha moltes, relacionades. Sí. Administració d'empreses, potser empresarials, és una carrera molt oberta i us podria relacionar bastant. Però també hi ha gent que estudia dret perquè del que ha estudiat de comerç internacional el que més li agrada és la part legal i pues pots estudiar dret. O si no, hi ha gent que, no sé, o sigui, no està pensat com un primer pas de cap carrera, però sí que tindria més relació amb aquestes que et dic, amb economia, empresarials, sinó la part més de dret i no sé què més em deixo, sociologia... Relacions internacionals... Sí. Després també hi ha carreres noves, que és el que deia la Sílvia, que hi ha carreres noves que abans no existien, que és una carrera de només màrqueting, que també ara... Sí. Bueno, també existeix. I altres títols propis d'universitats privades, com International Business i així, títols especialitzats. Però la majoria dels nostres alumnes, quan surten d'aquí, la immensa majoria tendeixen a anar a carreres d'administració, de la rama d'administració d'empreses. Bueno, tot i això, no és necessari. Els que van a fer una carrera són un percentatge petit. Sí. La majoria van al mercat laboral directament. Perquè, sí, com que és un cicle molt específic, realment obre moltes oportunitats. Perquè ara, o sigui, el comerç internacional és una cosa molt, molt especialitzada. Llavors entres dins d'un món molt especialitzat que t'obre moltes portes. I si vosaltres ara comenceu a parlar amb els vostres amics de que voleu treballar amb empreses transitàries o consignatàries, molta gent, són coses que la gent no coneix. Els sonarà, diu, però de què estàs parlant? De quines empreses parles? No? I en canvi, quan ja has fet el cicle, tot això ja saps de què va, ja coneixes tot aquest món i sí que t'obre aquestes portes. En canvi, potser hi ha altres cicles que són més, ja més genèrics i no tan especialitzats, però comerç internacional justament és molt, molt, molt concret. També... Perdó. Sí, sí. Hauries d'anar mirant més o menys el que t'agrada, no? El que més t'ha interessat i a partir d'allà... Ja el que recomanem nosaltres... Exacte. El que recomanem nosaltres és que
ara podeu tenir les idees molt clares sobre a mi m'agrada això, però després, quan comences a estudiar-ho, a lo millor comences a veure, ostres, pues, jo m'he apuntat a Comerç Internacional i em pensava que el màrqueting era com la típica assignatura accessòria i no tan tècnica, i jo veig que a mi el màrqueting m'encanta. Doncs és una mica veure, tocant la realitat, què realment és el que a tu et motiva més, què t'agrada més o quines possibilitats t'aporten. També el PowerPoint el que us diu és que... Mira, ara anava a dir, Dolors, que m'ho has tret de la punta de la llengua. Si veieu que realment us agrada el cicle formatiu, en un any més podeu obtenir el cicle formatiu de transport i logística. I llavors, en lloc d'en 4 anys, en 3, tindríeu 2 cicles superiors. Val? Perquè la gran majoria de les assignatures són iguals i per tant es convaliden i queden només les específiques de transport i logística, que és un cicle molt més operatiu, diguéssim. Val a dir que aquest, el de transport i logística no el fem al nostre institut, però no hi ha cap mena de problema només amb un any més fer-lo amb un altre institut, perquè al final és un ensenyament reglat i es convalidarien aquestes assignatures fetes de comerç internacional. Al igual que si vosaltres veniu d'algun cicle de grau mitjà, que crec que la Fàtima m'ha comentat abans de que es connectessin la resta, que venia d'un cicle de grau mitjà, hi ha algunes assignatures que també es poden convalidar i no fer-les. Principalment és FOL. Però s'han de mirar quin cicle exactament venen per saber si és dintre de la mateixa normativa. Però bueno, tot això ja us ho explicaríem els primers dies de classe. Sí, que el mòdul de FOL es convalida. En el teu cas, hauria de mirar si el teu cicle formatiu de grau mitjà és de l'OE o l'OCSE. ¿Vale? Quin això cicle mirar... estàs fent aquest any? Administració i gestió. Gestió administrativa. Sí, crec que és com li diem nosaltres. Ah. Diuen, sí, segur que es convalida FOL. Sí. L'única cosa és que heu de saber que quan es convalida un mòdul, la nota és un 5. Perquè hi ha alumnes que diuen, no, jo puc traure més d'un 5 i vull fer l'assignatura igual per traure més nota. Que ho sapigueu. Però, bueno, això no depèn de nosaltres. Les convalidacions funcionen des de més amunt. Vale. I en el meu cas, jo vinc de batxillerat, l'estic fent ara. I hi ha com nota de tall, per dir-ho? Alguna nota mínima per entrar? O... Cicles formatius? Sí. En cas de que hi haguessin més inscripcions que places, sí que es fa nota de tall, però això no acostuma a passar. Llavors, pràcticament tothom que vol entrar acostuma a poder entrar. No sé si l'any passat es va quedar gent fora. És que potser sí, no ho sé. Si tenim el grup ple, quan el grup està ple, pot ser que gent s'hagi quedat fora. Però, ostres, no tinc les dades de matrícula. Però això només seria això, en cas de que el grup estigui ple. I quan el grup està ple, normalment hi ha gent que després es matricula, però que després no li va bé l'horari i ho deixa, i llavors queden places lliures. I... Però, en principi, no us heu de preocupar per la nota de tall. Però, en cas de que hi hagués overbooking, per dir-ho d'alguna manera, sí que es fa nota de tall. Depèn de la nota que tingui. Entren els que tenen millor nota i que s'han inscrit dins dels períodes. El que passa és que és complicat, o sigui, no acostuma a passar, són pocs els casos que es queden sense. No és com a la universitat, que és molt important la nota de tall per accedir a una carrera o a una altra. Moltes gràcies. Hi ha algú que no estigui interessat en comerç internacional? Perquè potser ens estem centrant massa en comerç internacional i hi havia algú que vol conèixer quins altres cicles tenim de grau superior. No sé. Ho teniu bastant clar, no? És vocacional. La gent que hi ha aquí té clar que és comerç internacional el seu cicle. Bueno, si no hi ha més preguntes, ho podem deixar per acabat.
Igualment teniu... Perdona, una pregunta. Sí. ¿Podrías explicar otra vez lo de ICRA? ¿Lo de ICRA? Algo así. Sí. Vosaltres... ¿Es como una materia más o ya está en las que tenemos que hacer? El ICLE està dins de les matèries que heu de fer. El que passa és que a part de tindre assignatures pròpies d'idioma, la típica classe de francès i la típica classe d'anglès, hi ha assignatures que heu de fer dins del cicle que aquella assignatura parcialment es fa en anglès. ¿Vale? No vol dir que tots els dies serà en anglès, sinó que hi ha activitats, presentacions o parts d'aquella assignatura que el que t'expliquen és el concepte, però te l'expliquen en anglès perquè sigui molt més natiu la forma d'aprenentatge. Ah, vale. Muchas gracias. Sí, però no us preocupeu si no teniu un gran nivell d'anglès. Al final, el que intentem és que interactueu amb l'idioma, que sigui còmode. Vale? No és tan, en aquest tipus d'assignatures no és tan important el vostre nivell d'anglès, sinó com nativament vosaltres us relacioneu amb aquest idioma. Vale? Pues, o sea, sí. Se tiene más en cuenta el hablar que el escrito. Depèn del tipus d'activitats. És important també saber fer o dirigir-se a un client mediante anglès escrit per un mail, o... però també ser capaç de mantenir una conversació. Depèn del tipus d'activitats. Ah, vale, muchas gracias. Sí, però tenemos que acostumbrarnos a que si nos queremos dedicar a este sector, nuestros clientes, si viven en Japón, japonés será difícil que lo sepan, que lo sepamos sí. Nosotros, pero la lengua vehicular es el inglés. Incluso clientes españoles que se dirigen a ti en inglés porque ese mismo email lo rebotan ya a su cliente sin hacer la traducción. O sea, en este sector es necesario. Pero bueno, nosotros por eso, como sabemos que es necesario, apostamos por asignaturas que no son propiamente en inglés, hechas en inglés o parte de ellas, asignaturas propias de lengua, los intercambios, etcétera, para iros preparando para lo que está demandando a día de hoy el mercado laboral. Porque el hecho de tener empresas que hacen, con las que hacemos los convenios de prácticas, etcétera, nos permite y nos dicen, yo quiero un perfil así. Lo que necesito ahora mismo es alguien que sepa hacer esto. Y nos permite actualizarnos. Y lo que nos piden es nivel de inglés. Y una pregunta. El tema de l'Erasmus i tot això, com funciona? Si va per, també com abans, va tot el món o hi ha requisits o alguna cosa així? Hi ha requisits. Dolors, ens vols explicar una mica que ella és la coordinadora d'Erasmus i de mobilitat, de la que s'ocupa dels intercanvis lingüístics i dels Erasmus. Requisits, però la gent que té voluntat i vol anar-hi, l'important és el que diu la Dolors, que s'han de tenir ganes i tothom hi va. Després, el que són més requisits i que potser no tothom pot tenir, crec que és la beca. Però si vols fer un intercanvi o... després, sí, i després... Ah, mira, la Dolors proposa que anem al blog d'altamobilidad.com, que és el blog que han fet els alumnes que van de mobilitat i... Digue la seva experiència. I aquí sí que ens trobem que poca gent, o sigui, que a vegades és una pena, però que a vegades no, d'entrada semblaria que tothom es barallaria per aconseguir una plaça d'Erasmus i a vegades no és així. A vegades potser només hi volen anar 6-7 persones, quan d'entrada pensaries que hi vol anar tota la classe. Sí. Es pot anar tant a fer les pràctiques en un altre país... o també es pot fer un intercanvi lingüístic. Si dieu, no, és que jo 3 mesos fora em fa cosa. Doncs amb instituts de França... Ah, mira, una mica, Dolors. Una mica malament. Sí, pensem que ho intento, a veure si les sent. És que se sent molt tallat, no s'entén pràcticament. Vale. Doncs que posin al xat i allà jo vaig escrivir i qualsevol pregunta sobre aquest tema jo us responc. Vale. Ho heu entès? Ha dit que ho escriviu al xat i que ella les respon.
i nosaltres els anirem llegint també. El que us estava dient, podeu anar d'Erasmus a fer pràctiques, o si us fa cosa marxar 3 mesos perquè és molt temps lluny, fora de casa, els diners, etc. També fem intercanvis lingüístics a escoles franceses. Venen francesos aquí durant unes setmanes que acostumen a estar a casa d'alumnes i després vosaltres també podeu anar a fer assignatures a França. I això, l'intercanvi lingüístic, crec que és 1 o 2 setmanes. La veritat és que si podeu, l'Erasmus dona per a més, però també puc entendre que hi hagi gent que li faci coseta, doncs marxa tant temps. Però bé, bueno, després quan estan allí no volen tornar. De fet, en tenim algun confinat a Europa perquè van dir jo prefiero quedar-me aquí. A veure, la Fàtima diu quantes persones aproximadament poden anar d'Erasmus i la Dolors li diu que cada any van uns 10 alumnes, dependiendo del número de becas que nos adjudican cada any. Aparte de esto, en Comercio Internacional enviamos unos 6 alumnos de intercambio lingüístico. Entonces estaba comentando de Francia. I dels que s'han anat a fer l'Erasmus fora, coneixeu d'algun cas que els hagi agafat l'empresa de fora? Això ho sabrà més la Dolors perquè les gestiona tots. Crec que a mi em sona una noia, però... La Dolors diu, tot el que quiera ir, que no se preocupe porque si realmente tiene interés, moveremos cielo y tierra para que viva la experiencia Erasmus. Lo importante son las ganas y la buena actitud. Dolors pregunta que si sabem si s'ha quedat l'empresa a algun alumne Erasmus que ha anat a fer les pràctiques d'Erasmus. Diu que sí. Vàries vegades. Algunas han vuelto y los han contratado en la filial de Barcelona. Es que yo, por ejemplo, porto 4 anys a l'estranger y torno a Barcelona especialmente para hacer aquest cicle. Després, la meva idea és tornar a l'estranger, però no sé si em quedaré per anar a la uni o tornar a l'estranger. Llavors, si feu lo de l'Erasmus, pues, és un plus. Sí. Sí, i més si t'agafen. Sí, clar, després també s'ha de trobar en que l'empresa tingui aquella plaça vacant, que estiguin contents amb tu, que tu et vulguis quedar, vull dir, es van fent. És a dir, han de coincidir totes les coses, però bueno, si no ja tens experiència, coneixes la ciutat, el país, i tens més recursos per anar allí on creus que pot haver feina, o les plataformes que s'utilitzen, vull dir, ja tens una experiència en el país i saps més o menys com es mou aquest país. La Dolors diu que alguns els han contractat a la filial de Barcelona, altres han recibido la oferta però han decidido volver perquè no querían quedarse definitivamente allí. Sí, hacemos Erasmus para Erasmus. Pasa como con las prácticas de aquí. Te ofrecen el trabajo, depende de tu actitud y las necesidades puntuales de la empresa. Sí, sí que lo que está dient la Dolors es el que nos pase igual aquí. O sigui, les empreses que agafen alumnes de dual o pràctiques saben que vosaltres esteu estudiant i que no ho sabeu tot i que no teniu una llarga trajectòria i valoren molts cops més l'actitud, la predisposició, el fet de no quedar-me amb els braços creuats si no tinc feina, sinó, ostres, manen més coses, no te puc manar res, vale, pues me quedo aquí i miro i apunto. O sigui, és més l'interès, l'actitud, perquè saben que tot l'altre, o sigui, hi ha coses intrínseques, hi ha una base que et ve de l'institut, però hi ha aptituds que les has de demostrar tu a l'empresa per convertir-te en imprescindible. Què més? Alguna pregunta més?
Bueno, si voleu, no sé com... Bueno, alguns de vosaltres estàu fent batxillerat, altres graus mitjans. Comentar-vos com hem treballat aquestes setmanes de confinament. Com us hem dit, l'institut està... l'institut té bastantes aules d'informàtica i sobretot treballem a través de la plataforma Moodle, que segurament molts de vosaltres ja la coneixeu. Moodle és una plataforma en la qual els profes pengen activitats, es fan les entregues, etc. Llavors, el que hem fet aquests dies és fer un nou calendari on els professors fiquen les seves hores disponibles per cada cicle i cada setmana els professors envien feines per fer. O sigui, ja no és cada dia a classe et diem les tasques que has de fer, sinó que l'organització és un pla de treball setmanal, perquè entenem que potser els horaris han canviat i que cadascú s'ha d'adaptar dintre les seves possibilitats. Llavors, el que hem fet és el tutor cada divendres envia el pla de treball de la setmana següent perquè els alumnes vagin treballant, poden contactar amb nosaltres via xats, via videoconferències, via mail, i els anem resolent dubtes i anem fent les activitats. També fem videoconferències per fer classes teòriques, on ens gravem vídeos, etc. Ens hem adaptat, però la veritat és que nosaltres seguim treballant perquè tenim els recursos i les plataformes per poder-ho fer. La veritat és que ha canviat una mica les dinàmiques, però crec que pràcticament tots els alumnes o gran part d'ells estan podent seguir les classes, i els que no, doncs els hi facilitem les activitats per altres mitjans, o inclús l'institut, el consorci, han repartit ordenadors per a aquells alumnes que no tenien la possibilitat. Us vaig llegint el que fica al xat perquè a lo millor a algú li interessa aquesta informació. La Dolors li pregunta en quin país estava pensant l'Anna i l'Anna li ha dit que Àustria, Alemanya o Suïssa. La Dolors li diu que Suïssa no és de la Unió Europea, és un país associado. A vegades se poden fer intercanvis i a vegades no. Però Àustria i Alemanya, en principi, sí. Això és perquè, clar, Erasmus és un programa europeu. Simplement el fet que no formi part de la Unió Europea, que pot haver algun tipus de problema. La Fàtima pregunta si se pot a Turquia. La Dolors diu, sí, també és un país associado, actualment és possible. Una pregunta. Sí. El meu cas és bastant particular i jo vinc de fer un grau. Llavors, fa com 3 o 4 anys que vaig acabar el batxillerat. Uh-huh. I a l'hora de la inscripció entenc que necessites la teva nota mitjana de batxillerat. Però en el meu cas, el títol, o sigui, el diploma aquest gran que et donen, no surt una nota mitjana com a tal, només diu que tinc el títol. Llavors el que hauria d'obtenir seria la meva nota mitjana, però no sé com obtenir-la perquè hauria de parlar amb el meu institut en aquest cas. Per una banda, la nota el títol que tu dius no surt allí la nota, el típic firmado por el rei, allí no sortirà. El que necessites és un certificat de notes. Vale. I el teu institut normalment te'l donen perquè tu vas anar a la selectivitat, no? Si vas anar amb un grau. Això estic demanant des de secretaria per fer la inscripció. No ho sé, però no ho sé, la veritat, els documents que demanen. Però primer, tu ja tens un certificat de notes que se te va donar el seu dia per anar a la selectivitat. I segon, des de grau universitari pots accedir a un cicle formatiu. Sí, el problema és que, clar, o sigui, fa tants anys que no el trobo o hauria de buscar millor per poder trobar-ho, però clar. I el del grau és que encara a setembre no el finalitzaria, per això ho dic. Parlis això directament amb secretaria, perquè em sabria greu que ara estiguessis buscant un document que després no necessitis. Exacte. Clar, per això pregunto exactament quin document et demanen, perquè potser no fa falta i només amb el títol normal ja és suficient. Quan us enviaran la informació sobre la matrícula, lo de les dates que dèiem que encara no estava clar, etc., que us enviaran per correu i també ho penjaran a la web.
Allí us diran els requisits i si no consta, pregunteu a secretaria, que des de la pàgina web crec que teniu l'adreça per preguntar-ho, perquè al final són tecnicismes que nosaltres com a professors no hi entrem, saps? Al igual que si necessiteu alguna, si teniu alguna i la matrícula del cicle es veu reduïda en determinats casos, com famílies monoparentals, etc. Per tant, tot aquest tema tan administratiu, qui us donarà la resposta serà la secretaria, perquè són qui es dediquen a fer tot això. Per tant, si són casos tan concretos de matrícula, ells us ho diran. Vale, doncs moltes gràcies. De res. Bueno, estic llegint a la Dolors, ja em diu que no em podria matricular per ser dos centres públics, tant de la universitat com a grau superior. Però bueno, estava pensant en fer una pausa i anar fent, perquè clar, o sigui, arribes al grau i estic fent el grau de Sociologia per això. I clar, arribes i com un cop has acabat, doncs el que realment necessites és experiència. I clar, una persona que arriba a fer un grau amb 18 anys i clar, acaba amb 21, 22, no té experiència en res perquè només s'ha dedicat a estudiar. Llavors el que volia doncs, buscar una mica era això. Però bueno, estic consultant només. Sí, sí, sí. La veritat és que al final el que heu d'estudiar és el que realment tingueu ganes d'estudiar. Perquè un alumne es nota molt, o sigui, hi ha moltes opcions a estudiar, per tant, informeu-vos, proveu, i si us equivoqueu, no passa res. Si veieu que allò que us imaginàveu no és, doncs proveu una altra cosa. L'important és que és el que comentàvem també les pràctiques. És un tema d'actitud, de que realment estiguis allí perquè vols estar allí. És una educació postobligatòria, ja no estem fent tercer i quart d'ESO, que hem d'acabar per tenir l'ESO. És uns estudis que hem decidit nosaltres, busqueu orientació i proveu. I si realment allò no us agrada, doncs a una altra cosa. O hi ha alumnes que fan un grau superior de comerç internacional i després se'n van a fer, jo què sé, algo que no tingui res a veure, art dramàtic. Bueno, no passa res, és una experiència, és uns coneixements que no et sobraran i també és un procés que estem madurant i aprenent i coneixent i provant. Llavors, les pràctiques, la dual, ajuden molt a això, perquè sí que és veritat que nosaltres intentem fer les classes el més pràctic possible, però sempre hi ha d'haver un component teòric perquè si no és difícil implementar allò a la pràctica. Però les pràctiques ajuden a veure si allò que he estudiat, que m'ha agradat, m'agradarà després treballar i aporten aquesta formació que es pot apuntar al currículum. Vale, doncs ja estaria. Moltes gràcies. De res. Doncs què? Algun dubte? Ho deixem aquí. Amb uns aplausos. Estàs fent el tomb, no? estàs super dins de tota aquesta tecnologia. Doncs sí, deixem-ho aquí. Si teniu més dubtes, ja sabeu que rebreu l'enquesta i la informació de la matrícula per mail i si teniu més dubtes ja sabeu, podeu a la pàgina web hi ha tota la informació, secretaria, etc. Vale? I si acabeu decidint al final optar per aquest institut, potser alguna de les cares al setembre ens sonarà si podem tornar a l'institut i si no, doncs... Pues... Doncs res. Doncs bé, aviam si us apunteu i ens coneixem personalment. I si us heu quedat amb algun dubte, doncs no sé si...